I disculpeu la tardança. Us hem convocat per parlar sobre salut i concretament sobre el pla de vacunació. De fet, la setmana passada ja vam expressar el nostre malestar per les darreres decisions que s'havien pres des del Procicat, decisions que ja vam dir que ens hauria agradat poder analitzar com s'han pres, però que no podem perquè no hi ha actes, a dia d'avui tampoc, i que a més tenim la constatació d'aquest cansament de la majoria de la població doncs, de veure decisions que són contradictòries i que al final tampoc no s'acaben entenent, sobretot perquè s'anuncien amb dies d'antelació, com va ser el cas del confinament comarcal, el darrer confinament comarcal, que abans de Setmana Santa ja se'ns va dir que segurament doncs, aniríem una altra vegada cap aquí. I a més vam denunciar la setmana passada que lamentem constatar un cop més que no s'estan prenent aquelles decisions que considerem que són les que realment caldria prendre i que ens venen al cap les paraules del doctor Argimon quan deia que nosaltres no som Alemanya, nosaltres no som França i per tant no podem aplicar determinades mesures que entenem que són les que realment necessita el conjunt de la població i en comptes d'això el que es fa és continuar responsabilitzant la gent per tal d'eludir les pròpies responsabilitats. Avui, com estem veient que l'única esperança que podem tenir doncs, és que el procés de vacunació avanci com més ràpid millor, li hem demanat al Jordi Trapé, company del grup de treball de salut de la CUP, que també participi en aquesta roda de premsa. Ell és farmacèutic i treballa en un hospital. I avui us parlarem de dues idees. La primera, que des del nostre punt de vista el pla de vacunació presenta mancances que caldria resoldre i la segona, que des del nostre punt de vista també el que no pot ser és que hi hagi un pla de vacunació que podem no compartir però que a més se'ns digui que dependrà, no? La seva implementació dependrà de si arriben les dosis o no arriben, no? Les dosis de les vacunes. Nosaltres estem veient un pla de vacunació que presenta mancances greus pel que fa als criteris que s'estan utilitzant a l'hora de prioritzar per quina població comencem. S'estava tenint molt en compte el criteri de sector essencial, però d'una manera que des del nostre punt de vista és parcial i limitada. Recordem que durant la primera onada, quan vam tenir aquell confinament estricte, vam veure que els sectors essencials eren molts altres, no només el personal d'hospitals, no només agents de seguretat, sinó que les treballadores del servei d'ajuda domiciliària, les cuidadores que treballen en diferents llars de manera irregular fins i tot, les caixeres dels supermercats, els conductors, conductores de transport públic, aquesta gent no va parar, no va deixar de treballar i vam entendre que també eren sectors essencials. Però, en canvi, a l'hora de determinar aquell personal que s'ha de vacunar de manera prioritària en un inici, el que veiem és que només s'ha centrat en el que és el personal de centres hospitalaris i, en alguns casos, personal que no presta una atenció directa. No, no estem parlant només de personal administratiu, parlem de personal directiu, per exemple, d'hospitals, que s'ha vacunat de manera prioritària, mentre que, per exemple, doncs, treballadores de servei d'ajuda domiciliària no s'han vacunat fins ara, que s'estan començant a vacunar per criteris d'edat, o personal que treballa en àmbits de recerca que no tenen a veure amb la Covid, o personal que treballa, per exemple, doncs, en àmbits de comunicació, no? Amb això no estem dient que no estiguem d'acord que totes aquestes persones es puguin vacunar. El que diem és en un moment en el que hem de prioritzar perquè tenim una limitació de dosis, malauradament, i ara el Jordi hi entrarà, a l'hora d'establir quins són aquests sectors essencials o quin és aquest personal essencial i prioritzar-lo, per nosaltres es podria haver afinat molt més del que s'ha fet fins al moment. I la segona idea en quant a mancança d'aquesta priorització que s'han fet o dels criteris que s'han utilitzat, per nosaltres hi ha una qüestió que cal resoldre ja, juntament amb aquesta ampliació de concepte de sectors essencials, que és els determinants socials de la salut. Hem vist que amb aquesta pandèmia els sectors de població més vulnerables o vulnerats són els que han patit més contagis. Hem vist que en ciutats com, per exemple, Barcelona, aquells barris més empobrits són els que han patit amb major virulència, valga la redundància,
els estralls, no, d'aquesta pandèmia. I per tant, per nosaltres això ho hem de tenir en compte. La gent que pateix precarietat laboral, la gent que es veu sistemàticament condemnada a haver de treballar en situació irregular, no? En l'economia submergida. La gent que no té un habitatge digne. Avui mateix veiem un desnonament a la Barceloneta en el que, a part d'haver-hi dues criatures i a part d'haver-hi participat la Brimo, una de les persones estava confinada. És un exemple molt gràfic, no? Realment, de quina és la situació que pateix un sector de la població que entenem que hauria de ser considerat com a sector prioritari a l'hora d'establir aquests criteris de vacunació, perquè són qui tindran més dificultats per poder-se confinar, són qui tenen moltíssimes dificultats per poder teletreballar, etcètera, etcètera. I la segona idea en quant a coses que cal canviar respecte a aquest pla de vacunació que s'està desenvolupant és que ha de ser l'atenció primària qui lideri, qui coordini aquest pla de vacunació. Nosaltres ens sumem al posicionament conjunt tant de la FOCAP com de Rebel·lió Atenció Primària com d'altres plataformes de defensa de l'atenció primària, que el que estan dient és que no pot ser que no es promogui la vacunació de la població a partir, no, del que és aquest desplegament de l'acció i aquest enfortiment de l'acció de l'atenció primària. I no pot ser que es prevegi la vacunació massiva a partir d'espais, grans espais que no estan habilitats com a espais sanitaris i, a més, que s'estigui avisant la població per SMS, per missatge, perquè això ja hem vist que també el que fa és incrementar la bretxa digital i, per tant, augmentar les desigualtats, les inequitats en salut. A més, aquesta idea de promoure els grans espais de vacunació, aquesta mena de vacunòdroms, el que fa és perjudicar la població que viu en municipis rurals, per exemple, no? Estem obligant a la població a desplaçar-se lluny dels seus municipis, per tant, això perjudica les persones més grans o amb dificultats en desplaçaments, i per tant, aquí també tenim una altra mostra, no? D'augment de les desigualtats. I a més, ens preocupa que el fet que no siguin els nostres professionals de referència, no? Aquests professionals que ens atenen al llarg de la nostra vida a partir de l'atenció primària, qui coordinin aquesta vacunació massiva, ens preocupa que no es tinguin en compte qüestions importants com pot ser la nostra pròpia història clínica, no? I tots els dubtes que generen estem veient que es podrien resoldre fàcilment si fos l'atenció primària, fossin els equips d'atenció primària que estiguessin fent aquesta coordinació. Nosaltres pensem que la idea de salut de promoure aquests grans espais de vacunació el que fa és incrementar la despesa, que aquests recursos materials i de personal que es volen aplicar s'haurien de destinar a enfortir l'atenció primària i, per tant, facilitar que fossin els infermers, les infermeres, qui s'encarreguessin de fer aquestes vacunacions als CAPs o als consultoris. I per últim, com dèiem, malgrat nosaltres tenim crítica respecte a aquest pla de vacunació, aquella qüestió que considerem que és més escandalosa i més incomprensible és que se'ns digui que tot dependrà de si arriben o no les dosis, no? I que sembli que ens haguem de quedar de braços creuats esperant que ens ploguin aquestes vacunes. D'això és del que en parlarà tot seguit en Jordi Trapé i després resoldrem els dubtes que pugueu tenir. Bé, bona tarda a tothom. Ja agafant una mica el fil del que ha comentat la Laia, ja ha assumit aquesta
quarta onada després d'una operació de salvament de la Setmana Santa, d'unes vacunes que, com ha dit la Laia, no arriben i que quan arriben s'administren sota uns criteris que trobem bastant millorables. Des de la CUP, un nou cicle per guanyar. Demanem al govern de la Generalitat que no es limiti a veure-les passar, que actuï de forma sobirana i amb l'únic objectiu de posar la salut, la vida de la població catalana al centre. Demanem al govern que iniciï els contactes per fer efectiva la compra de totes aquelles vacunes que s'estan utilitzant a altres països del món, com l'Sputnik, les xineses Sinovac i Sinopharm, i que explori les possibilitats de poder importar altres vacunes com les cubanes, com són la Soberana 2 o l'Abdala, que actualment es troben en fase 3. Entenem aquesta mesura com una necessitat vital. Necessitem vacunes. I com més en tinguem i com més ràpid les tinguem, més avançarem cap a la sortida d'aquesta triple crisi. Més vacunes significa menys contagi, significa menys pressió hospitalària i significa, evidentment, també menys morts. També entenem aquesta mesura com una mesura de confrontació a la política duta a terme per part de l'Estat espanyol i també de la Unió Europea. Una política que es tanca en banda i que nega a mirar més enllà dels blocs comercials i que, evidentment, guarda també un silenci còmplice davant els abusos de les farmacèutiques amb precontractes milionaris i opacs que asseguren beneficis independentment de l'eficàcia d'aquestes. I per si la situació no fos ja prou dramàtica de per si, actualment estem assistint a una guerra bruta entre l'empresa AstraZeneca i la Unió Europea. Bàsicament el que fa això és posar ombres sobre el vaccí que més s'ha utilitzat a casa nostra, quan l'Agència Europea del Medicament ha explicat que la vacuna és segura en totes les franges d'edat, l'Estat espanyol ha decidit relegar aquesta vacuna a la franja d'entre 60 i 69 anys i deixant una gran part de la població vacunada només amb la primera dosis i, per tant, en un llim, no? Si la vacuna és segura a totes les franges d'edat estudiades, cal que es reprengui la vacunació a totes les franges d'edat. Actualment ens trobem que bona part dels països europeus han finançat la investigació, han finançat formació d'equips, de centres de recerca, distribució, les campanyes de vacunació amb diners públics, però cap de les farmacèutiques ha renunciat als amplis marges de benefici que suposa la producció i comercialització de vacunes contra la Covid-19. Davant d'això, per tant, s'està pagant dues vegades per les vacunes. Una per finançar, evidentment, la fase d'investigació i una altra per adquirir-les al preu que la farmacèutica ha considerat adient. La negativa dels estats que conformen des de la Unió Europea, Estats Units, Israel, Canadà, Brasil, Austràlia, de suspendre les patents de les vacunes i tractaments necessaris per abordar la pandèmia provocada per la Covid-19 arreu del món, impossibilita a moltíssims països del sud global poder donar una resposta efectiva a la pandèmia actual. Per tant, des de la CUP creiem imprescindible fer ús del mecanisme legal d'expropiació de patents, ja sigui per via de la llicència obligatòria o ja directament per l'expropiació pròpiament dita. No es pot afrontar una pandèmia global amb vacunes per uns pocs i, evidentment, quan ens referim a uns pocs, ens referim als països més rics. Una pandèmia global requereix una resposta global. Una i una altra vegada som testimonis dels esforços que la indústria farmacèutica realitza i està realitzant per protegir les seves patents i els seus guanys, tot i els immensos costos humans que això genera. No podem permetre que els medicaments, les proves diagnòstiques, les vacunes desenvolupades per combatre la Covid-19 es converteixin en un luxe per a uns pocs. Han de ser accessibles a tothom i arreu. Per això, renunciar o fer renunciar a les patents i a la propietat intel·lectual és per nosaltres un pas fonamental. Dependre de la bona voluntat empresarial o de la caritat en forma de donacions no és en cap cas una solució a una pandèmia global. Davant d'aquests abusos, reiterem una vegada més la necessitat d'una empresa farmacèutica pública com a garantia imprescindible per assegurar la priorització de la salut per davant dels beneficis. Podem garantir així una major disponibilitat d'estoc i a un preu menor, demostrant que, evidentment, hi ha una altra manera de fer les coses i que, més enllà del lliure mercat, existeix la vida. Tenim mecanismes legals, reals, per tal de revertir aquestes polítiques. Les figures que, com hem comentat, tant de llicència obligatòria com l'expropiació, són figures legals que estan contemplades en la legislació actual.
l'emissió de la llicència obligatòria es pot portar sense una negociació amb l'empresa farmacèutica en qüestió, al·legant una emergència sanitària que tenim ara mateix o després d'una negociació que ha estat infructuosa. Es tracta d'un mecanisme que força a l'empresa, és a dir, el seu monopoli a un tercer, ja sigui públic, ja sigui privat, i el que permet és produir el medicament o el vaccí en qüestió en forma de genèric, abaratint moltíssim el preu a canvi d'un royalty o un percentatge sobre el preu final de venda. L'expropiació de patent, una altra figura que aquesta sí que no s'ha utilitzat mai, és on l'Estat es fa propietari d'aquesta patent, pagant un preu just per l'expropiació, però no un royalty per unitat venuda. Aquí qualsevol companyia farmacèutica, pública o privada, podria procedir a la fabricació en massa de grans quantitats de vacunes perquè arribessin a la població el més ràpid possible i el més aviat. Alternativament, aquest mecanisme d'expropiació forçada també pot arribar a donar en exclusiva a l'Estat la seva explotació i, per tant, monopolitzaria la fabricació i la seva distribució de la vacuna, garantint que no es faci negoci a costa de les vacunes. Aquest debat sobre la possibilitat d'expropiació de la patent o de l'emissió d'una llicència obligatòria ja va agafar molta força en el seu moment a l'Estat espanyol, fa uns 6 anys aproximadament, amb el cas de Sovaldi o Sofosbuvir, un fàrmac contra l'hepatitis C que en plena crisi econòmica va irrompre el mercat de la mà de la farmacèutica Gilead, que realment suposava un abans i un després en la vida dels pacients infectats per aquests virus. Aquest fàrmac a Europa, el tractament rondava al voltant dels 50.000 euros per tractament, mentre que un estudi de la Universitat de Liverpool acreditava que el preu per tractament era de 90 euros realment. I com ja és conegut, ja coneixem la història, mai es va fer ús de cap d'aquests mecanismes, l'accés al tractament va arribar amb comptagotes i a més es va pagar una milionada. Imaginem-nos però que si en un moment el govern al seu dia hagués decidit aplicar qualsevol d'aquests mecanismes, s'hauria trobat amb la mateixa situació d'abans d'aplicar-ho, que no podria atendre la demanda assistencial, perquè bàsicament cap farmacèutica privada, per por a boicots o tant legals com directament de no poder subministrar estoc perquè la tenen boicotejada, doncs el que faria seria no poder assistir a aquesta demanda assistencial. No? Llavors, davant de tot això, només la presència d'una indústria pública farmacèutica converteix aquests mecanismes en una alternativa tangible i, evidentment, perfectament aplicable. Com a tercera mesura, en clau d'aprofundiment amb el conflicte amb l'Estat espanyol i en clau de sobirania sanitària, proposem el desplegament de l'Agència Catalana del Medicament i Productes Sanitaris, una agència que tingui com a objectiu garantir que qualsevol mesura que pugui afectar tant a medicaments com a productes sanitaris s'ajusti a les necessitats de la societat, ja sigui amb criteris d'eficàcia, qualitat o seguretat clínica, i que sobretot, avantposi les necessitats de la població al lucre de qui especula amb salut. Seria, en tot cas, un organisme autònom que assumiria totes les competències en matèria de medicaments d'ús humà, d'ús veterinari, productes sanitaris i cosmètics. En moments actuals, per exemple, serviria per poder autoritzar vacunes amb criteris estrictament de salut pública, de la mateixa manera que ho han fet països com Àustria, Hongria o la República Txeca amb la vacuna Sputnik, a través d'una autorització d'emergència que fa que a hores d'ara ja la puguin estar administrant, a més de les 3 que ja s'estan administrant a la resta de la Unió Europea. A modo de conclusió, 3 propostes clau per donar resposta a aquesta situació actual amb clau de sobirania sanitària, negociar de forma sobirana de tu a tu amb les empreses productores de vacunes, implementació de la indústria farmacèutica pública i creació de l'Agència Catalana de Medicaments i Productes Sanitaris. Acabada la meva intervenció, si hi ha alguna pregunta relativa a vacunes o similar, la respondria jo. Si no fos així, totes les altres la respondria la Laia. Sí, bona tarda. A mi, referent a una qüestió de les vacunes, ara fèieu una crida al govern a que compri qualsevol marca de vacunes. M'agradaria saber, per concretar, si estem parlant de com ha fet Alemanya, amb un conveni bilateral amb la farmacèutica que sigui, per comprar directament aquesta
a la vacuna russa o qualsevol, al marge de, diguem, dels convenis europeus. És això el que esteu demanant? Sí, sí, exactament això. El que estem denunciant és una falta eminent de vacunes, que evidentment això té uns costos que es tradueix en contagis, es tradueix en morts, al fi i al cap, i per tant el que estem demanant és que s'actuï d'una manera sobirana i que per tant es vagi a buscar aquelles vacunes que estan acreditades, evidentment, com a efectives i portar-les aquí. Sobre les qüestions, sobre la qüestió de les negociacions. Crec que no sé si ens ha... Sí, a mi m'agradaria saber, doncs, si en els últims dies heu mantingut contacte tant amb Esquerra com Junts, si heu reprès per la vostra banda aquestes trobades, si hi ha prevista alguna trobada a tres en aquesta recta final abans d'esgotar el termini, i si des de la CUP heu plantejat algun tipus de tempos, tenint en compte, per exemple, aquest matí, no?, que Esquerra es fixava a l'horitzó del 9 de maig, que és quan s'esgota l'estat d'alarma, deia que volia un govern ja enllestit per poder, no?, estar en plenes facultats per aplicar les restriccions un cop s'esgoti l'estat d'alarma. En aquest sentit, no sé si per part dels altres partits us traslladen algun tipus de calendari o de previsió, o si vosaltres els hi demaneu un horitzó concret. A veure, nosaltres el que sí que estem fent és reactivar les comissions sectorials negociadores. Si recordeu, la nostra militància amb un 60% va aprovar l'acord, però amb un 85% va expressar que considerava que era un acord insuficient i que calia millorar-lo. En aquest sentit, nosaltres, per tal de millorar l'acord i també per començar a establir els indicadors que ens permetin avaluar el seu compliment de cadascun d'aquests acords, el que estem fent ara és reactivar les comissions sectorials, és a dir, les comissions temàtiques de negociació, doncs la de medi ambient, la de territori, la d'habitatge, etc. Nosaltres, a més, estem obertes, i no només obertes, sinó que estem adoptant, òbviament, la iniciativa per tal de fer les trobades que calgui a tres bandes, per tal de definir aquelles qüestions que les altres dues formacions vulguin treballar amb nosaltres. En aquest sentit, la CUP hem pres la iniciativa des del principi. I en quant al calendari, per nosaltres, com abans millor, però no perquè la CUP tingui pressa perquè hi hagi un govern, sinó perquè entenem que hi ha una situació greu en la que les urgències d'aquest país cada cop es plasmen més i en la que calen respostes per pal·liar doncs la situació d'emergència habitacional, la situació d'emergència climàtica en la que ens trobem i, en definitiva, per poder fer front a una crisi que, si no ho evitem, el que es farà és repetir la recepta del 2008, sortir per la dreta, en comptes de plantejar aquelles mesures en favor de la majoria de la població que necessitem per fer front a aquesta crisi sense fer-la recaure en la majoria de la població, en el conjunt de les classes populars, de la classe treballadora. I, en definitiva, el que nosaltres plantegem des d'un principi són propostes que són de sentit comú, que són d'ampli consens en aquest país i que han estat expressades en forma de mobilitzacions per tot el teixit organitzat d'aquest país, tant en clau de, com deia, d'habitatge, com de salut, com d'educació o de medi ambient, per posar alguns exemples. No ens hem posat un calendari concret, però evidentment que per nosaltres urgeix avançar i trobar una resposta definitiva en totes aquestes urgències. Qui surt perdent amb tot aquest endarreriment és el conjunt de la població, sense cap mena de dubte. I avui, amb el desnonament que hem vist, jo crec que s'ha pogut constatar, no? Perquè quan s'acabi l'estat d'alarma, la suposada suspensió dels desnonaments, que tampoc s'està aplicant, encara serà més evident, no? I molt més crua, per posar només l'exemple d'habitatge. Sobre entrar o no al govern, o manteniu la idea de no plantejar-ho fins que hagi començat el govern?
A veure, en la darrera reunió o assemblea de la coordinadora oberta parlamentària, el que es va decidir va ser debatre sobre aquesta qüestió de si s'ha d'entrar a govern o no, perquè doncs, així ho havien demanat algunes organitzacions, i tot i que va ser per molt poc, es va decidir poder debatre. La decisió, no obstant, es va acordar que ara no era el moment de prendre-la, i la prendrem quan el conjunt de la militància i el conjunt de les organitzacions que conformen la nostra candidatura determinin que hi ha la situació política objectiva que permet prendre aquesta decisió. Ara mateix el que hem decidit simplement és obrir el debat, però sense prendre una decisió. Sí, nosotras estamos abiertas y no solamente abiertas, sino que hemos tomado la iniciativa desde un principio para poder llevar a cabo las negociaciones no solamente con Esquerra, sino también con Junts per Catalunya. La realidad es que ahora mismo avanzan las negociaciones sectoriales porque las hemos reactivado, negociaciones en el ámbito de la vivienda, en el ámbito de la salud, en el ámbito del medio ambiente, etcétera, etcétera. A tres bandas hemos hecho pocas reuniones porque tampoco no hay mucha predisposición a hacer muchas más de momento. Y en cualquier caso, nosotros no nos hemos marcado un calendario concreto, pero sí que nos urge llevar a cabo las políticas que resuelvan las principales urgencias que tiene nuestro país y que se materializan o se plasman cada día cuando vemos desahucios, cada día cuando vemos las listas de espera cada vez pues más exasperantes y que ahogan más a la población. Lo vemos con la emergencia climática y, por lo tanto, evidentemente que urge llevar a cabo políticas que nos permitan salir de esta múltiple crisis con una fórmula radicalmente diferente de la que se llevó a cabo en la crisis del 2008, es decir, con políticas de izquierda que resuelvan las problemáticas de la mayoría de la población. Sí. Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies.